aquells 2 anys de Via Crucis llarguíssim, i a més un Via Crucis molt complet, amb primera caiguda, segona caiguda, tercera caiguda i crucifixió final. Jo, quan vaig fer aquesta cançó, de l'inici, era un moment de projectes, de complicitats, de reqüestionaments de nosaltres mateixos, també en l'Estat, etc. I vaig fer una cançó on vaig expressar tot el que pensava i l'únic que vaig encertar va ser el títol, perquè diu a poc a poc. Podríem dir amb tota la raó que no era imaginable que el neofeixisme de la dreta espanyola fos tan evident i que l'ensenyarien d'una manera tan clara. També podríem dir que no imaginàvem pas que alguns sectors de l'esquerra espanyolista serien tan noucentistes. Dret a dir-nos país o poble si no reconeixéssim les nostres responsabilitats i que nosaltres, aspirants a ciutadans, doncs havíem votat una gent que al final del procés va tenir un futur molt millor. Val a dir que els cantants, la nostra funció és somiar truites i ara us cantaré les truites que heu fet. Molt ben entès que segurament nosaltres vivim els somnis dels nostres avis i que depèn de la qualitat del nostre somni, això és el que viuran els nostres descendents.